Cada any, el negoci de les drogues mou sumes de diners enormes arreu del món, una quantitat difícil de quantificar, ja que no se sotmet a cap control oficial. L'últim intent de quantificar la indústria de les drogues el va fer l'Organització de les Nacions Unides l'any 2005. Segons l'ONU, el comerç a l'engròs de drogues arriba als 64.000 milions d'euros l'any, més del doble dels 28.000 milions del comerç de cereals, font d'alimentació principal al món. Però això només és una petita part del negoci. Quan les drogues arriben als mercats de distribució local, el comerç arriba a tenir un moviment de 220.000 milions d'euros, una quantitat que suposa 55 vegades el que inverteix tota Europa en la investigació sobre el càncer. I és que les drogues augmenten moltíssim de preu durant el procés de distribució. Des del productor fins al comprador final hi ha molts intermediaris i cada vegada que la substància passa de mà en mà, se n'encareix el preu. Quan un consumidor compra una droga il·legal, paga fins a 25 vegades el preu que n'ha cobrat el productor. D'on surten tots aquests diners? La resposta és molt senzilla, de la butxaca de la gent que consumeix drogues. Si distribuíssim el preu de les drogues que es compren al món entre tots els habitants del planeta, obtindríem que a cadascú li correspondria una despesa de 50 euros l'any. I qui es beneficia dels ingressos? En primer lloc i molt destacat, els grans narcotraficants i els qui blanquegen els diners, seguits dels intermediaris i els distribuïdors, i a molta distància, els productors. I tot això sense comptar els diners que mouen les drogues legals, com l'alcohol o el tabac. Només a Espanya, cada any gastem en aquests productes més de 18.500 milions d'euros, una quantitat semblant a la que haurà d'invertir a Espanya entre els anys 2008 i 2012 per complir el protocol de Kyoto contra el canvi climàtic.